Ja som de tornada i ara sí és moment de ficar-nos a la cuina. Avui anirem fins a Cala Ratllada, perquè allà ens esperen a Maria del Carme amb Fuster per preparar-nos un bollit de peix en sopes fregides. És una recepta molt típica dels mariners i que és cert que vos farà venir gana. Som a Cala Ratllada i com que és un port de mar, hem pensat que hauríem de fer un poc de peix. Farem un bollit de peix i unes sopes refegides, que és un plat molt antic que feien a casa padrina. Bullit de peix en sopes refregides. Ingredients: 4 patates grosses, una ceba, una tomàtiga, 3 alls, julivert, 4 brots de col flori, 4 peixos, pa torrat, pebre bo, sal i oli. Ara, per començar, amenses el foc, pera amb un all, tera amb la ceba, tera de llargueres i podem començar a sofregir. Aquesta ceba hem d'esperar que se quedi ben cuiteta. Ara començarem a pelar les patates mentre se mos sofregeix la ceba. Aquest plat és un plat que el feien molt, com he dit, a casa padrina, però també el feien a les barques, perquè les barques abans se n'anaven i no tocaven port tota la setmana. Només venien per descarregar el peix i embarcar una altra xarxa i caixonets. I aleshores se'n havien de dur per tota la setmana. I menjaven molt de peix a la barca perquè no se'n podien dur tampoc carn. I havien de ser plats que fossin consistents, però que a la vegada no fossin ni massa bravosos, perquè si no la barca s'engronçava i d'això vessava. I un poc d'imaginació també, per no repetir, havien de fer moltes de coses. I aquest és un dels plats més típics. Triaven el peix que els agradava, evidentment, el bullien i després, en sobrou que els hi quedava, se posaven sopes en el plat i se menjaven un bon plat de sopes. Afegim la tomàtiga. Ara anirem posant les patates, que se sofregeixin això d'aquesta ceba i aquesta tomàtiga. Posarem un poc de sal. I ara hi posarem una cuiradeta de prebabord. Hem d'anar en compte perquè el prebabord se crema molt aviat. Hem de tenir l'aigua ben preparada, que ara ja tot d'una li hem de posar. Posarem l'aigua, només que cobresqui les patates. Jo crec que així estarà bé. Ara tapem l'olla i les patates han de coure 10 minuts. Ara, mentre les patates couen, podrem començar a fer el picat d'all i julivert. Ara això ho posem en el morter. El podríem haver picat, ben picat, en sa guineveta, però a dins el morter treu més el suc i llavors es dona més gust. L'all també. En separam un poquet d'aquest picat per posar les sopes. I a la resta hi posarem una cuiradeta de prebabord, un rodet molt petit de vinagre, i ara anirem posant oli. Remenant. Ens ha quedat com una mica de salsa espesseta,
que el posarem llavors de muntes peix. Ara hem preparat el plat en set sopes, posarem un poquín de picata damunt, i això ja estarà a punt, però després posar-hi el brou. Això no s'ha de posar res més. Ara tenim les patates ja que quasi estan cuites i començarem a posar el peix. El peix hem de tenir en compte una cosa, que hem de posar primer el peix més fort, que costi un poc més de coure, i el més fluixet esperarem un poc, perquè quasi no importa que cogui massa. El deixarem un parell de minuts. Tenim el peix que havíem posat antes, que és un poc més fortet, que ja està quasi cuit, i ara hi posarem aquest, que és més fluixet, que necessita menys temps de coure. I hi podem posar també la coliflor. I ara hem emplatat el peix i ara escaldarem les sopes. Després aquestes sopes se pot menjar mesclat, o sigui, si un s'hi vol posar el peix damunt les sopes, se li pot posar, i si se'l vol menjar separat, pues separat. Ja tenim emplatat el peix i les sopes. Espero que vos hagi agradat, perquè és un plat bastant senzill de fer, i si ho proveu de fer, sé cert que vos agradarà, perquè és molt gustós.